De 8.000 habitants, la Vall d'Albaida està delimitada per importants serralades i vertebrada pels rius Clariano i Albaida. La Serra Grossa i l'altiplà dels Alforins formen els límits occidentals de la comarca. El paisatge recorda en gran mesura el descrit pel botànic Cabanilles fa dos segles. Siguen cerros cubiertos de pinos y carrascas, y a poco trecho se descubren las llanuras llamadas Alforins. En ellas, cuanto alcanza la vista, se hallan sembrados y viñas, únicas producciones de aquel suelo tan diferente del inferior del valle. La Vall d'Albaida, anomenada també la Vall Blanca pel color de les seues terres, és una comarca encerclada de muntanyes, ondulada i solcada per rius i barrancs, els habitants de la qual es reparteixen en 34 municipis. Excepte la ciutat d'Ontinyent, les poblacions no superen els 8.000 habitants i més de la meitat no arriben al miler. Tradicionalment, la comarca vivia sobretot de l'agricultura i en menor mesura del treball artesà. Hereva d'una important tradició tèxtil, actualment la Vall d'Albaida és una de les comarques interiors més industrialitzades. Malgrat això, l'activitat agrícola i ramadera és encara prou notable, especialment en els municipis més menuts de la zona de Llevant. Amb 7.700 habitants, l'Olleria és sobretot coneguda per la indústria del vidre i de la ceràmica. Vila Reial, des del 1588, en el seu patrimoni destaca l'església parroquial de Santa Maria Magdalena, datada del segle XVI, amb una porta principal d'estil plateresc. Poc abans d'abandonar la comarca per l'estret de les Aigües, el riu Albaida, el canalitzador de les pluges comarcals, regula el seu cabal en el nou embassament de Bellús. Este pantà de laminació reté les fortes avingudes d'aigua provinent de pluges torrencials i evita contribuir així al desbordament del riu Xúquer en la comarca de la Ribera. Dedicada principalment a la manufactura de vidre i plàstic, la població de Benigànim és coneguda sobretot per l'elaboració artesana d'espardenyes, d'arrop i talladetes, i per l'emblemàtica Beata Agnès, famosa monja agustina del segle XVII. L'agricultura a la Vall d'Albaida s'ha convertit en un important patrimoni cultural i paisatgístic que manté gran part de les seues arrels socials i ambientals. Els tradicionals conreus de secà ocupen la major superfície agrícola, on destaquen la vinya i els fruiters de pinyol. A l'est de la comarca, Quatretonda mira cap a les muntanyes del Puigcarró. Una serralada de marbre famós i bellesa enigmàtica remarcada per l'escriptor David Mira. Fondals i serralades, barrancs i aiguavessants, i nosaltres enllà, boletaires ardits sota els pins i els romers o al fons d'espessos coscollars. L'església i convent del Corpus Christi del segle XV, el Palau de Llutxent del XIII i l'església parroquial
destaquen en el patrimoni arquitectònic d'este municipi majoritàriament agrícola dedicat al cultiu de l'olivera i dels arbres fruiters. Castelló de Rugat hereta la producció de gerres de terrissa cuita convertit en un nucli destacat de materials de construcció i de ceràmica. El municipi conjuga la tradició industrial amb l'agrícola i va obrint-se pas cap al turisme rural d'interior. La poderosa serra de Benicadell, símbol de la comarca per excel·lència, estén al sud-est de la vall un esplèndid paisatge verge de municipis agrícoles amb suggestius mosaics de barrancs, camins, cultius de secà i harmoniosos nuclis urbans. Anomenada pels àrabs La Blanca, Albaida va ser en el seu temps baronia, comtat i un important marquesat. En el vell turó on s'assenta el barri antic, destaquen l'església arxiprestal del segle XVII, d'estil gòtic, i sobretot el Palau dels Marquesos, construït el segle XV i actual seu del Museu Internacional de Titelles. Municipi natal del pintor Josep Segrelles, conserva l'artesania de la cera enmig d'una destacada indústria tèxtil. Amb més de 35.000 habitants, Ontinyent és la capital de la vall d'Albaida i l'arrel històrica, amb la ciutat d'Alcoi, de la moderna indústria tèxtil valenciana. En el seu barri antic, la Vila, destaca l'església gòtica de Santa Maria dels segles XIV al XVII, a més de convents, palaus i cases senyorials. Les esplendoroses i tradicionals festes de moros i cristians formen part, com en la majoria dels municipis de la comarca, d'una arrelada identitat col·lectiva. Des de l'ermita del Sant Crist, Bocairent sorprèn per la bellesa d'un barri antic de cases apinyades al voltant de l'església de la Mare de Déu de l'Assumpció. Anomenada Bequirent pels musulmans, el traçat del barri medieval conserva una màgia i fascinació singulars. El municipi conjuga la destacada indústria tèxtil amb els serveis i un turisme rural en fort desenvolupament, tot plegat al caliu de la mítica Serra Mariola. La vall d'Albaida, la vall blanca, com assenyala David Mira, serres voltant la nostra geografia de vall creixent.